frases que són les més repetides de tot el món. I love you i Made in China. Llàstima que cap de les dues tinguin la més mínima garantia de res. En canvi, qui sí ens en dona, de garanties, és la següent proposta que ara sortirà a l'escenari. Decideix trucar aquest guardó a... Met Carrell i Marcel Escolano, integrants i fundadors de la companyia Los Galitos. Els prèmits, si realment, diríem, són necessaris, no? Allò que... No sé, ens preguntem també si el Joan, això del prèmit, així en si mateix, li agradaria massa o no. Això ens porta, diríem, al segon punt que volíem, diríem, clar, està bé, no? Diríem, la situació és la que és, la cosa no dona per més. Llàstima que, ostres, teníem un reconeixement al Juanito, que era el 1, 2, 3 pallasso, ens sembla quelcom que diríem molt més representatiu d'allò que el Joan va aportar d'una manera, diríem, festiva, orgànica, comunicativa, donat el seu tarannà, diríem, no? I el seu llegat de tarambana, el festival, la festa, ens semblava com tan adient per recordar-lo. Per si a algú li feia falta recordar-lo, Joan, enviar els que cada dia quan ens llevem ens en recordem. Amb una nit de lluna plena, enmig de la selva, van estar passejant i passejant i passejant. I això s'explica de bo. És una fabla que va escriure un senyor que es deia La Fontaine. És una fabla que m'agrada molt perquè diu, sembla ser que diu que en aquest món tots som necessaris. Val de cel, digues-li a un estel, sigui petit, sigui blanc, que pel cel jo vinc volant. Dalt d'un carro sol que la fortuna m'ha portat a un camí penjat, amb un veig per un forat. El dimoni és qui m'ha forjat. Dues estrelles baixaran i d'un farcell s'escaparan. Aquestes són i seran la follia i l'encant. La nit i la saviesa, la lluna, l'amor i la justícia, la força i el just pensar. El foll, el sol i la mar, emperatriu i l'estrella, l'emperador. El judici i la mort són dues estrelles que baixaran i d'un farcell s'escaparan. La cultura no és només acumulació de saber, és actitud cívica de respecte, és tenir els ulls oberts davant del món, arribar a comprendre els altres a través del coneixement. Són paraules de Montserrat Roig, en aquella entrevista a Mundo Diario de l'any 75, on diria aquella frase cèlebre que diu «La cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini». Aquí som avui, a la nostra estimada sala d'Albenis, Casa de la Cultura, i us vull fer un prec. Que la cultura ens serveixi de profilàctic contra els discursos d'odi, contra els bulos que posen en perill la nostra cohesió social, també del nostre poble, la cultura contra la fractura social. La cultura contra la fractura social i a favor del poble viu, perquè la cultura s'expressa a través dels pobles vius, de la vida en comunitat, de la pinya dels pobles vius, no dels pobles morts. I el primer que necessitem perquè no se'ns morin els pobles és que els nostres joves i no tan joves no els hagin d'abandonar perquè no hi puguin viure. Gràcies.